El segon desig. La Yui va demanar a Seiryū que la Miyaka i en Tamahome estiguessin separats tota l'eternitat. Però l'amor de la parella va traspassar les barreres de l'espai i el temps i en Tamahome va tornar amb la Miyaka. Com pot ser? Però com pot ser que en Tamahome sigui aquí? El temps passava dolçament si estaven junts. El cel i el repòs dels esperits. Estació de Shibuya. Encara falta una mica per l'hora que he quedat amb en Tetsuya. Fem alguna cosa per passar l'estona? Renoi, hi he somiat tantes vegades. Sortir amb en Tamahome en aquest món. Per exemple, tenir-hi una cita un diumenge i anar de bracet i caminar. Com dos enamorats corrents. Sí! Em pensava que era un somni impossible, però s'està fent realitat. Keisuke, era aquí, oi? Sí. L'ombra. Miyaka, i en Keisuke? M'ha dit que volia trucar per telèfon. És allà. Demanaràs alguna cosa per nosaltres? On has trucat, Keisuke? Enlloc. Què? És que et volia parlar d'una cosa. Què vols? Estàs llesta? Tranquil·litza't i escolta'm bé. Quan obrim el llibre dels 4 déus del cel i la terra, Miyaka, és molt probable que en Tamahome pugui entrar en aquell món fàcilment, però tu no hi podràs tornar a entrar. Què? Perdoni, que ja ha decidit quin menú vol, senyor. D'això no deu tenir pas pauso. Com? Huayen, o bé manto, o bé... És que ho sento, però com que això no és un restaurant xinès... Vaja, quina sorpresa. D'això... Aleshores, això és benitxa, oi? Si vol, li podem posar llet i llimona. No sé de què em parla. Què pretens? Què significa això? La causa és el segon desig que la Yui va formular al déu Seiryū. Va demanar que no et deixés quedar més temps en aquell llibre. No pot ser. Però si jo encara havia de... En Tezuki, en Chiriko, en Mitsukake i en Hotohori... Els vaig dir a tots que lluitaríem plegats. Sé que és dolorós, però has de mirar la realitat de cara. Ja no ets la sacerdotessa de Suzaku dels 4 déus del cel i la terra. Ets un estudiant que ha d'estudiar pels exàmens d'admissió. Un mirall? La meva imatge no s'hi reflecteix. No és just. No pot ser. No tornaré a veure cap dels nois? Doncs la veritat, encara no ho sé del cert. El problema és en Tamahome. Què vols dir? Em penso que és del tot impossible que visqui al món real. Potser perquè és un ésser de 2 dimensions sorgit d'un llibre. Però... Em sembla que haurà de tornar als 4 déus del cel i la terra encara que no vulgui. De fet, pot ser que ell també en sigui conscient. Miyaka? Doncs no. No vull que passi això. No ho vull. Miyaka. Però per què? No ho vull. No vull separar-me d'en Tamahome, Keisuke. Miyaka, sisplau, escolta'm un moment. Tu ets un ésser humà real, normal i corrent. És que encara no te n'has adonat. En canvi, ell no té ombra. No existeix dintre de la nostra realitat. És un personatge creat en un llibre. Tamahome, ho has sentit? Què vol dir tot això? Tamahome... Vol dir que he sigut creat. Deu ser una broma, oi, Miyaka? Si només ets el personatge d'un llibre! Això la Yui ja m'ho va dir.
No existeixo. No existeixo en realitat. No sóc un ésser humà com tu. Però aleshores no sóc pas l'únic. En Tazuki tampoc, en Chichiri tampoc, els pares i els meus germans tampoc, i tot el nostre món tampoc. Així doncs, tots nosaltres som una invenció creada en un llibre antic. Tamahome! Tamahome, espera't! Apa, aquí! Què coi passa? Tetsuya! Hola, Keisuke, ho sento, arribo tard. Després parlarem. Vine. Tamahome! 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 Sí, tingui. Agafin. Sí, tingui. Així doncs, tots nosaltres som una invenció creada en un carai de llibre? T'equivoques, Tamahome. Tots vosaltres existiu. Sé que existiu. Tots vosaltres sou ben vius. Yui. Per fi t'he trobat, Miyaka. On és en Tamahome? Yui... La Yui t'ho ha preguntat molt clar. On és en Tamahome, sacerdotessa de Suzaku? Suboshi, què hi fas aquí? Aquell és el llaç de l'uniforme de la nostra escola. És veritat, li vaig donar jo quan érem dins el llibre. Ha arribat a aquest món per mitjà del llaç. Yui, però per què? T'ho vaig dir ben clar, Miyaka. Que no ho recordes? No permetré que siguis feliç amb en Tamahome. No podràs tornar a entrar al llibre mai més. Ara només hem d'aconseguir que en Tamahome desaparegui. Yui, espera't, sisplau. Escolta'm un moment. Aparta't de la Yui ara mateix. Abans de passar comptes amb en Tamahome, et destrossaré. Sacerdotessa de Suzaku. Serà el teu càstig per fer sortir la Yui. Espera't! Nakago, encara no s'ha acabat la guerra al llibre? Per què no has vingut per estar-te al meu costat? Soldats, sobretot manteniu les línies! Majestat, mireu allà davant! I sí. Molt bé. Ho has fet molt bé. Ja està millor. Moltíssimes gràcies. Ves amb molt de compte. Sí, No hi ha prou aigua calenta. De pressa, porteu-ne més. sí, Qui és el següent? vingui amb mi. Ja està. I en Mitsukake? Escolta, si vols parlar amb el metge, està curant els ferits. Oh, quin home, no n'aprendrà mai. Mitsukake, es pot saber què fas? Tu també estàs malferit. Si ara et poses a treballar, acabaràs morint-te. Fes pressió en aquesta zona. Sí, Mitsukake! Aguanta una mica, sisplau. Molt bé. Ho has fet molt bé. Ara és molt important que descansis. Jo m'encarregaré de cuidar la gent del poble. És a dir, Sóc un metge.